Tot seguit passarem a lliurar els premis de les 5 categories que han estat avaluades pel jurat dels Premis ETEC 2018 i que ha estat format per el senyor Ferran Rodero, representant a la Generalitat de Catalunya, la senyora Pilar Marquès, representant a la Universitat de Girona, el senyor Eduard Torrent, representant, en aquest cas, de la Cambra de Comerç de Girona, la senyora Marta Feixedes, representant de l'Ajuntament de Girona, la senyora Montserrat Jordi i el senyor David Martí, en representació de l'ENTEC. A tots ells els volem donar les gràcies i el nostre reconeixement per haver participat, prendre part en aquest jurat, amb un fort aplaudiment. Un jurat, un tribunal que es va reunir el passat 30 d'octubre d'enguany i a partir de les valoracions dels seus membres es van determinar els finalistes i els premiats en cada categoria. Procedim, doncs, al lliurament d'aquests premis arribats a l'Equador. Premi a l'aplicació de tecnologia a l'empresa. Un guardó que vol reconèixer a l'empresa que hagi apostat per aplicar la tecnologia en la seva estratègia i al proveïdor gironí que li ha proporcionat aquesta solució. Els finalistes són aplicació multiplataforma Fòrum Carlemany per Àrtic i Sixtèmia, com els explicàvem, una solució que agilitza i simplifica tota la comunicació interna i externa de l'activitat de totes les empreses associades i dels seus grups, una eina totalment adaptativa, configurable, adaptada a tot tipus d'empresa i organització. Segon finalista, Inspy.cat, per Iglesias Associats, un nou web del Centre de la Imatge de la Diputació de Girona, que garanteix, en aquest cas, una millor usabilitat als usuaris i presenta el contingut d'una manera més neta, d'una manera més clara, i és una eina millor de recerca de fons i de col·leccions d'imatges. Tercer finalista, en aquest cas, viesverdes.cat, per Iglesias també Associats. Unificació de les dues antigues webs de Vies Verdes i de Pirinexus, oferint informació a l'usuari i als membres i associats del Consorci i també incorporant avançats criteris d'accessibilitat i usabilitat amb la col·laboració important de Tothom Web. Lliura el premi la directora de Banca d'Empreses a Girona de BBVA, la senyora Natàlia Sanaüja. Bona nit a tots. Com a representant de BBVA estic molt contenta de poder repetir patrocini amb aquests premis ETEC de les comarques gironines. Des de ja fa uns anys, BBVA estem immersos en un procés de transformació que pretenem posar a l'abast de les persones les millors aplicacions, si pot ser digitals, per tal que puguin prendre les seves millors decisions financeres. Exemple d'això, segurament que molts de vosaltres coneixeu una aplicació que es diu Btechnology, Bieconomy, perdoneu, que és una aplicació que et permet donar, tens tota la informació de tota la despesa mensual que tens al llarg del mes, que la tens separada per categories i de la mateixa manera et reporta una informació comparativa per tal que en funció del teu lloc de residència o el teu lloc de treball puguis fer ajustos, puguis una mica fer aquest estalvi, inclús també permetria fer reptes d'estalvi per millorar la salut financera de tots nosaltres. D'altra banda, molt recentment, aquest mes de novembre, i en un altre àmbit, que és en l'àmbit de les empreses i les pimes, hem llançat OneView, que és un agregador de comptes. En això a l'empresa li permet amb un simple cop d'ull veure la tresoreria de totes les seves entitats financeres i a la vegada li permet rebre informació per poder en un moment donat discriminar a l'hora de fer una transacció financera escollint l'entitat que li surti més a compte. Veieu que no ens volem, com deia el senyor Cornellà, no podem quedar-nos calentets
i ens toca evolucionar a ritme i amb noves tecnologies. En aquest sentit, sí que tenim el compromís de seguir apostant per aquesta innovació tecnològica i especialment dins el territori, que ens ha d'ajudar a facilitar la vida de cadascun de nosaltres una mica millor cada dia. I en aquesta línia, amb una filosofia superalineada amb els premis d'AENTEC, per al que és un plaer per mi poder lliurar aquest premi a la millor aplicació i al proveïdor que l'ha fet possible. El premi, en aquest cas, és per l'aplicació multiplataforma Fòrum Carlemany i els proveïdors Àrtics i Sixtèmia. Res, molt breu, només agrair en aquest cas al Fòrum Carlemany per l'oportunitat d'ajudar-los a organitzar el coneixement, la comunicació a través d'una solució tecnològica i també ha estat un plaer poder treballar aquest projecte amb Àrtic i crec que és un bon exemple com dues empreses de dins d'AENTEC podem col·laborar per tirar endavant i poder ajudar el territori amb solucions tecnològiques com aquestes. Moltes gràcies a tots. Poc a dir. Abans en Francesc i ara en Josep Maria ja ho han dit tot. Simplement el que puc és agrair a l'AENTEC que hagi cregut en nosaltres. Fa il·lusió, ostres, no ens ho pensàvem pas. I, com deien, ha sigut un plaer poder treballar conjuntament amb Sixtèmia i el Fòrum Carlemany i trobar aquestes sinergies dintre Girona per potenciar la tecnologia realment és un gran privilegi. Moltes gràcies. Bé, no s'ha dit tot encara. Destacar el que han dit diverses vegades i que les píndoles, l'Albert Alemany i en Josep Maria han parlat de projecte d'èxit compartit, per tant, ajuntant experiència, talent, potencial, i això ha donat el fruit que ha donat aquesta aplicació, i no podem marxar d'aquí sense informar-vos que això es comercialitza. Per tant, es ven a partir de l'experiència que nosaltres, diguem, hem tastat i contrastat, i per tant és una eina que segur que pot millorar moltíssim la comunicació interna de qualsevol associació, de qualsevol entitat, de qualsevol empresa, perquè a part de ser una eina pràctica, en aquest cas per les convocatòries o les estadístiques o tot allò que es canalitza mitjançant l'aplicació, abans ja ho he dit, és també una eina que genera estat de pertinença, que és un valor molt important a l'èxit també de qualsevol associació, entitat o empresa. Moltes gràcies.